Escolteu, abans, però, continuem amb els actes de Carnaval. Avui serem al mític Carnaval de Vilanova i la Geltrú, que avui és un dia fort. Precisament allà ens ha arribat una història ben bonica de la Joana Massó, que potser ho recordareu els que veieu sempre al Planta Baixa, va publicar aquesta fotografia ahir a les xarxes socials, amb aquesta imatge fent un petó a la seva parella i disfressada celebra haver pogut participar en les comparses per primera vegada a la vida. I és que la Joana té problemes de mobilitat des que era petita i està farta de trobar-se amb entrebancs a la societat que no li permeten fer vida normal. Ens ho va explicar l'any passat al Planta Baixa, explicant-nos els problemes que tenia a la Renfe, per exemple. Ja arribem a la part on has de pujar en tren. Hem tingut una distància que no sigui perillosa amb l'andén per poder pujar amb la cadira. Ens veia, doncs, impossibilitats per poder obrir. Això també et funciona molt. Doncs ens explicava que, per exemple, allà a la seva estació, el tren adaptat no passa sempre una hora. A vegades passa a les 9, a vegades passa a quarts d'11, cosa que fa inviable una operativa... El tren inadaptat també, vull dir, és un clàssic. És un clàssic, és un clàssic. No, realment és un anuig per elles. Doncs mira, anem a treure el cap a Vilanova, perquè la Júlia és amb ella. Hola, Júlia. Hola, Agnès. Doncs soc amb la Joana, que ara mateix contentíssima que està, és curiós, no?, contenta d'haver pogut formar part d'una comparsa aquest Carnaval, que això ja ens sobta, diguem-ne, de primeres. Què tal? Com estàs, Joana? Molt bé, molt contenta. Escolta, primer de tot, tu ets carnavalera o no? Molt, els de Vilanova ens agrada molt el Carnaval i ho vivim molt, la veritat. Perquè em pregunto com és que no havies participat de les comparses de Vilanova i la Geltrú abans? Doncs... sempre ens hem quedat, doncs, les persones amb mobilitat reduïda. És un acte de molta aglomeració de persones. I sí que veiem molt inviable, doncs, estar amb tota la gent. A més, és un acte que estiguen en carmels. T'has d'imaginar tot en terra, ple de carmel, fet pols, tancat, i que això també s'enganxa a les rodes. I mira, sempre he tingut moltes ganes de participar-hi, i aquest em vaig dir, va, anem-hi, provem, aviam què passa, i si no, no passa res. I com va ser? Va ser el diumenge, eh? Com va anar aquest acte? Va ser genial, em va encantar. Ho vam viure des de dins, és otra onda, va ser increïble. I no vaig tenir cap problema de res. Vaig poder seguir les banderes, estar amb els companys, amb els amics, ballant... Bé, tot molt bé, molt contenta. No vas tenir cap problema, però creus que esdeveniments com aquests, que els gaudim tots... I no pensem, no?, sovint que hi ha persones que possiblement tenen dificultats per accedir a aquest tipus d'esdeveniments. Creus que s'haurien d'adaptar més per a les persones amb mobilitat reduïda? Sí, el que passa amb aquests esdeveniments és que al haver-hi aglomeració de persones, clar, nosaltres estem a una alçada que potser, clar, és metro com un nen petit, no?, diguéssim. I costa molt que et vegi, no et senten, i quan hi ha com un de persones et poden caure a sobre, per exemple, no? I és perillós. Però si vols provar-ho i viure-ho des de dins, és trobar la forma de poder-hi participar. Sí que potser en un acte, jo què sé, un concert, que no et senten gens, doncs sí que pot haver-hi com una plataforma per tu estar en una alçada com més apartat, no? Però més que abans, jo penso que està força bé dintre del que cap. Però potser sí que entre tots hem de ser una mica més conscients, no?, i respectar-los. O simplement veure que hi ha una persona amb mobilitat reduïda, doncs deixar-li l'espai, una mica és conscienciar la gent que anem de gaudir tots d'aquests esdeveniments. Clar, aquest és el problema, que potser pensen que persones del col·lectiu ja no venen, però no venim per aquests motius, no? Perquè hi ha molta gent, no et veuen, et poden fer mal, però si aquests actes estiguessin com ja pensats, ei, pot venir tot tipus de persones, doncs també vindríem a gaudir com tots, no? I és això el que faltaria, però a poc, tampoc es fan dos dies, i és intentar-ho i veure-ho com ho vius. Clar, encara queden dies de Carnaval. Participaràs d'altres actes o no? Jo crec que sí, sí. M'animaré i provaré més actes, aviam com va. Doncs moltíssimes gràcies, Joana, i esperem que aquest sigui el primer de molts carnavals que puguis gaudir aquí a Vilanova i la Geltrú.